qualsevol decisió que es prengui serà sempre vetllant pels interessos dels clients, els accionistes i els empleats de CaixaBank. Així ho ha dit avui de matí aquí a Palma el director de Banca d'Institucions de Mallorca, Marc Ponsatí, qui no ha volgut, en canvi, entrar a valorar el que suposaria un hipotètic trasllat a Palma de la que és la primera banca catalana i espanyola en volum de clients. Sí que podem confirmar, però, que Palma és efectivament una de les opcions que hi ha damunt la taula d'aquest Consell d'Administració Extraordinari que ha de decidir al llarg del dia d'avui el futur de l'entitat bancària en cas que Catalunya declari la independència. En qualsevol cas, però, el lligam que hi ha entre CaixaBank i les Illes Balears ve d'en fora. De fet, l'entitat va néixer l'any 1904 com a Caixa de Pensions i d'Estalvis de Catalunya i Balears. I Palma va ser precisament la primera ciutat fora de Catalunya on se va obrir una sucursal. És la del carrer de Colom de Palma, just de vora de l'Ajuntament. La número 11 de les 5.700 que té CaixaBank repartides per tot el món. Y evidentemente nuestro Consejo de Administración toma las decisiones en salvaguarda de los intereses de nuestros clientes, de nuestros accionistas y de los empleados también. Y bueno, y nada más tomen alguna decisión al respecto, todos ustedes lo sabrán. Ya hace más de 104 años que tenemos presencia en la isla, por lo cual el origen de CaixaBank está en Cataluña y Baleares, si bien actualmente tenemos mucho más negocio fuera de estas áreas de influencia de Baleares y Cataluña. El probable trasllat de la seu social de CaixaBank a Palma és el més comentat avui a les sucursals de l'entitat. El fet d'escollir les illes seria, segons els experts, una decisió molt encertada. I el fet que vengui Balears, Ventura, pel client de la Caixa, no serà tan greu com si se'n vés a Madrid. Serà important perquè transmitirà major seguretat i estabilitat jurídica i afavorirà que vinguin inversors i també la competitivitat de les nostres empreses. El trasllat del banc podria suposar el desplaçament d'alguns directius i també tindria repercussions fiscals positives per a les illes. L'entitat pagaria aquí l'impost d'activitats econòmiques. A més, també computaria més per l'impost de societats. Aquest impost de societats que se recaudarà damunt el benefici de la Caixa, que és un benefici molt gros, se computarà a Balears. I aquí, indirectament, sí, tindrien que tenir un major finançament. Els darrers dies s'ha constatat que molts clients han canviat els comptes domiciliats a Catalunya a altres comunitats, entre les quals les Balears. Els usuaris estan preocupats i no descarten fer moviments als seus dipòsits. Encara no n'he fet cap, no, però bé, ho estic pensant. Els assessors fan una crida a la calma i insisteixen que el trasllat de CaixaBank permetrà mantenir les garanties que ofereix el Banc Central Europeu. I mentrestant, a les xarxes socials ja circulen versions balearitzades del logo de l'entitat.